de tot arriba. Data d'arribada. 2011. De l'era triglicèrid. Concretament les terres barcelonines. Ha estat un aterratge diferent. Ni millor ni pitjor. Per la vitamina C, caram! Quin cansanci que porto. Ja sé per què estic tan cansat. És que jo viatjo molt en el temps amb la màquina del temps. Recordeu? Faig aterratges com aquest. Com aquest. I fins i tot, com aquest altre. Quan arribo al segle XXI, no em queda cap altre remei que fer autostop. Però no em surt gaire bé. Però l'única manera que tinc de no estar cansat és examinar-me del carnet de conduir. Però on? Autoescola. Escola per aprendre a conduir. Escola de conducció d'automòbils. Però amb aquestes cametes de guatlla ho tinc una mica complicat per aprendre a conduir. Bàsicament perquè no arribo al pedal de l'accelerador i tampoc potser al pedal del fre. Però no passa res, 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 no passa res. No passa res perquè avui a l'escola m'he desplaçat aquí a Cornellà, em cuinen un plat amb nectarina que va molt bé pel creixement de les cames. Però faig molt tard. Fum! Bon dia! Avui al Tastafruita, l'agent secret i viatger en el temps Martí Massafré està una mica cansat. És clar, viatja molt en el temps, però quan arriba al segle XXI no té cotxe i, per més inri, no té carnet de conduir. Però abans, visita les nenes i nens de l'escola Nostra Senyora del Pilar, que prepararan l'anomenat l'Univers, un plat amb nectarina, que va molt i molt bé pel creixement. I abans de finalitzar, us direm els 4 plats guanyadors que en Martí Massafré s'endurà cap al futur. Esteu preparats per cuinar-nos aquest plat tan deliciós? Sí! Doncs va, endavant! Un moment! Abans de cuinar, què toca? Sí, netejar-nos les mans. Primer es posa la xocolata i es talla la fruita. La nau espacial està feta de fruita i de galeta. El sol és una taronja i els rajos del sol són negres. Ara va l'extraterrestre que té la cara de pera, una pera. Les orelles les té de pera també. I el cos el té d'uva
les mans d'uva i els peus d'uva. I a dalt té peres. La nau va al planeta, que es diu Saturn. L'extraterrestre es diu Tony. Viu al planeta Saturn. Oh, quin plat més intergalàctic! Què? Esteu preparats per veure el rànquing de posicions? Sí! Rànquing. Què? El provem? Sí! Doncs vinga, va. Ara ja he complert la meva missió de cuinar un plat amb fruita. Em toca anar a l'autoescola. Així podré aprendre a conduir. Però, atenció, també tinc la panxa ben plena amb la nectarina, que va molt bé pel creixement i pels pedals dels meus peus. Com hi aniré a l'autoescola? Ja ho sé, agafaré un taxi. Taxi! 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 Senyor taxista, em pot portar a l'autoescola més propera que hi hagi aquí a Cornellà? Em sembla que m'he equivocat de taxi! Els guanyadors del concurs Tastafruita d'aquesta temporada són, en primer lloc i guanyadors, el ratolí de xocolata de l'escola Els Roures de Sant Feliu Sasserra. En segona posició, l'ou ferrat de l'escola Gil Cristià i Arbós de la Selva del Camp. En tercera posició, Juguem a Dames de l'escola Mestral de l'Hospitalet de l'Infant. I en quarta posició, Amanida Tutti Frutti, de la Mare de Déu de la Fontcalda de Prat del Comte. Pomme pel teu cor, Tastafruita. Pere pel teu cap, fresa per la pell, Tastafruita. De la nena més guapa. Si vols participar en la propera missió Tastafruita i ajudar l'agent secret Martí Massafré a preservar la dieta sana, connecta't a la web fruita.cat. Vinga, som-hi, no t'adormis. Connecta't a fruita.cat.